Àrea del mes de juliol. Primer punt de l'ordre del dia, aprovació de les actes de les dues sessions anteriors. Hi ha qualque intervenció en quant a les actes? Passam a votació. Vot favorable de l'aprovació de les actes? S'aprova per unanimitat. Punt d'or de l'ordre del dia. Expedient 2721/2017, recurs de reposició interposat per foment de construcció de contractes contra la desestimació de la sol·licitud de revisió de preus en relació al servei de recollida, neteig i transport de residus sòlids urbans. Explico que aquest tema ve ja de la passada legislatura, quan Foment anava fora contracte, seguia donant el servei de recollida de fems, en ser un servei imprescindible, i per tant va demanar que per dir dos mes se fes una revisió de preus. Els informes jurídics i tècnics varen dir que no hi havia una revisió de preu perquè anàvem fora contracte, molts varen interposar un recurs de reposició i ara se torna a informar que se desestima aquest recurs de reposició. Per tant, el que duim avui és la desestimació de recurs interposat, ja la primera resolució que també ja va venir a plenària. Intervenció, senyor Vidal. Intervenció, senyor Massotí. Intervenció, senyor Mestre. Per tant, passam a votació. Primer, desestimar recurs de reposició interposat per foment de construcció de contracte medi ambient. Sau de 11 de maig de 2023 contra la desestimació de la sol·licitud presentada en relació a la revisió de preu del servei de recollida, neteig i transport de residus sòlids urbans del terme municipal de Fadenich, atès que extingit el contracte pel seu compliment, l'obligació de revisió de preus establerta en el contracte deixa de vincular les parts, sense perjudici de que si escau operi de proscripció de l'enriquiment injust. Segon, notificar aquest acord a foment de construcció de contracte en medi ambient de Sau. Tercer, comunicar aquest acord al Departament d'Intervenció i Tresoreria Municipal. Vots a favor? 11 vots a favor, Partit Popular i Vots. Vots en contra? Cap. Abstencions? 4. Perdó, 6. 4 del Bloc i 2 del PSOE. Perdoneu. Punt 3 de l'ordre del dia. Anul·lació del procediment de servei de vigilància i control de les àrees d'aportació vigilades, recollida de residus voluminosos, transport de caixes, gestió de les deixalleries i deixalleria mòbil. Aquest és el lot número 3 que varen passar a licitar, que va licitar, va quedar sense cap tipus de licitador, el varen tornar a treure licitació llevant la reserva de mercat, deixalles mos ho va interposar en el Tribunal de Madrid de contratació i se mos ha contestat que per licitar aquest lot 2 l'hem de dividir en sublots i un d'ells, el manco, ha d'anar en reserva de mercat. Per tant, aquí el que fem és anul·lar la licitació total i absoluta i ara, però per els plenaris, durem la licitació. Val a dir, que en treure 9 plets, si és 9 plets, la quantitat econòmica i la durada mos permet licitar-ho via Junta de Govern, tot i que vos ho farem arribar abans, o durem via Junta de Govern local, d'acord? Per l'extensió, perquè hem perdut quasi un any licitant i tot això. Intervenció, senyora Vidal. Intervenció, senyora Massotí. Intervenció, senyor Mestre. Digui. Sí, gràcies. Quina estimació fan de l'inici d'aquesta nova licitació? O millor dit, quina estimació fan de quan... està clar que no poden saber quan s'afirmarà aquest contracte, però quines estimacions tenen en aquest sentit? I entenc que mentrestant se continuarà prestant els serveis de forma totalment normal a com s'havia prestat fins ara. Gràcies, senyor Mesa. Sí, així és. És a dir, a veure, s'està redactant el nou plec, el seguir fent l'empresa que tenim ja contratant en el seu moment, que era Gram, i està estudiant quines són les viabilitats millors per veure quin és el lot que poden treure en reserva de mercat. Una, la seva pregunta. Segona, se seguir donant totalment el servei, com no queda d'altra manera. La gestió de les deixalleries la du a terme la Fundació de Xalles
i la gestió de la recollida de selectiva la du a terme amb això el Mascaró. Se fa se fa en contraprestació de serveis amb una factura en base a el que han fet fins ara en aquests moments. Gràcies. Més intervencions? Per tant, passam a votar el punt 3 de l'ordre del dia. Primer, donar compte a la resolució número 600/2023 del Tribunal Administratiu Central de Recursos Contractuals, mitjançant la qual s'estima el recurs especial interposat per deixalles Serveis Ambientals Social Limitada contra l'anunci de licitació i el ple que regeixin el procediment per contractar el servei de gestió de les deixalleries del municipi de Felanitx i s'aixequi la suspensió del procediment de contratació. Segon, anul·lar el plet i l'anunci de licitació del procediment de contratació del servei de gestió de les deixalleries del municipi de Felanitx, expedient número 2672/2022. Tercer, notificar aquest acord al recurrent deixalles Serveis Ambientals SL i Foment de Contractes i Servei Medi Ambient S.A. com a única empresa presentant la licitació objecte del recurs. Quart, que l'òrgan competent procedeixi a iniciar un nou expedient per la contratació del servei de recollida de residus voluminosa i gestió de les deixalleries, mitjançant el procediment i la durada que correspongui. Cinquè, comunicar aquest acord a Gram Sostenibilitat S.L. com a entitat contratada per redactar el pla tècnic i estudi econòmic d'aquest servei, perquè informi sobre els aspectes següents, tot tenint en compte els arguments posats de manifest per la resolució del Tribunal Central de Contratació, pels quals s'ha resolt estimar el recurs interposat contra el plet de l'expedient 2672/2022, així com els altres aspectes que es puguin incorporar a l'efecte de donar compliment a la necessitat exposada a la memòria justificativa signada per la regidora. El cost del servei, especificant en el seu cas costos directes, indirectes, salaris i altres costos, les característiques tècniques del servei, inclosa la seva durada, els criteris que s'hagin de tenir en compte per adjudicar el contracte juntament amb la seva justificació, les condicions especials d'execució d'aquest contracte, la determinació del diferent lot en el seu cas i en què es contrae la justificació de la decisió de no dividir el lot l'objecte del contracte, la part del contracte que s'hauria de licitar en contratació reservada per tal de complir la llei 7/2022, en el seu cas i en què és contrari, la justificació de no fer una contratació reservada. Vots a favor? 10 vots a favor, Partit Popular i PI. Vots en contra? Cap. Abstencions? 7. 4 del Bloc, 2 del PSOE i 1 de Vots. Punt 4 de l'ordre del dia, aprovació del Compte General 2022 de l'Òrgan Autònom Centre Cultural de Felanitx. Una vegada que s'ha passat a exposició pública els comptes generals, no van dir més al·legacions, ara se fa la darrera aprovació, que és la definitiva, sense que hi hagi hagut al·legacions. Intervencions? Per tant, passam a votar l'aprovació definitiva del Compte General del Centre Cultural de Felanitx. Vots a favor? 10 vots a favor, no, 10 he dit, mal, perdona, 10 vots a favor, Partit Popular i del PI, vots en contra, abstencions, 7, 4 del Bloc, 2 del PSOE i 1 de Vots. Gràcies. Punt 5 de l'ordre del dia, expedient 875/2023, aprovació del Compte General 2022 de l'Ajuntament de Felanitx. És la mateixa explicació que he fet abans, la que de l'Ajuntament. Intervencions? Passam a votació. El punt 5è de l'ordre del dia, vots a favor de l'aprovació definitiva del Compte General de l'Ajuntament. Vots a favor. 10 vots a favor. 9 PP, 8 PP, 2 PI. Vots en contra. Cap, abstencions, 7, 4 Bloc, 2 PSOE, 1 Vots. Gràcies. Punt 6 de l'ordre del dia, 6, modificació de la representant de l'Ajuntament del Fons Mallorquí de Solidaritat i Cooperació. Aquí ho vaig explicar a la comissió informativa, us ho dic ara, és perquè una vegada que s'havia fet nomenaments i s'havia designat per part d'aquesta batllia que formés part del Fons Mallorquí de Solidaritat, la senyora Marina Obrador, se mos va demanar del Fons Mallorquí de Solidaritat si jo com a valesa podria formar part de la seva comissió executiva. I per tant, acceptant aquest nombrament, han de canviar el nombrament i per tant la representant, en lloc de la senyora Marina Obrador, seré jo mateixa. Intervencions?
Per tant, passam a votació. Vots favorables al nombrament de Catalina Soler Torres com a representant en el Fons Mallorquí de Solidaritat i Cooperació. Vots a favor. 10 vots a favor, 8 PP, 2 PI. Vots en contra. Cap. Abstencions. 7. 4 bloc, 2 PSOE, 1 vots. Gràcies. Punt 8 de l'ordre del dia. Expedient 792-2023. Perdoneu. Punt 7 de l'ordre del dia. Expedient 2034-2023. Aprovació de la modificació de crèdit 07-2023 per crèdit extraordinari i suplement de crèdit a finançar en càrrec a romanent líquid de tresoreria. Té la paraula el regidor d'Economia i Hisenda, el senyor Penya. Proposam l'aprovació de la modificació de crèdit on augmentàvem el crèdit a diferents partides per fer front a despeses ja contratades i actuacions necessaris per funcionament i millora del municipi el resta de l'any. I com podeu veure, la modificació es du a votació en dos blocs. Un primer bloc per despeses generals de 1.121.000 euros i l'altre, un segon bloc de 250.000 euros per la renovació de gespa artificial del camp de futbol de Sallona. Intervencions, senyora Vidal? No. Senyora Massutí, intervencions? No. Sí o no? Nosaltres teníem, bueno, volíem saber si mos podíeu explicar un poc més a fons els punts d'aquesta modificació. Per exemple, hi ha la reforma de Sant Salvador i Port de Palos, el manteniment d'infraestructures d'esclavellaram, activitats culturals, un poc que mos expliqueu aquesta modificació de crèdit. Gràcies, senyor Massot. Senyor mestre, intervencions? Sí, bé, en primer lloc, gràcies per fer aquesta divisió en dos blocs i aquesta votació separada, perquè era una reclamació que nosaltres ja havíem fet en el mandat passat, perquè d'aquesta manera se diferencien el que són les inversions bones i desitjades per municipi, i per altra banda tenim tot el que són despeses ordinàries que no se varen tenir en compte en el seu moment i que constantment fer modificacions de crèdit per augmentar partides, com per exemple, com ha dit la senyora Massutí, però també d'altres, com les festes. Vull dir, és que tornant dur per segona vegada enguany, quan el pressupost se va aprovar en el desembre del 22, enguany ja és la segona vegada que duim modificacions de crèdit per festes. Per festes de Porta Colom, de Sorta, de Cas Concos i de Falanich, quan només s'han fet ser de Sorta. És a dir, les altres encara no s'han fet i ja és la segona modificació de crèdit que mos duen. Clar, en aquest sentit, les festes passades no, però les coques menjades sí. I després, nosaltres aquesta modificació de crèdit no li podem, la primera part no li podem votar a favor. La segona, sí que li votarem a favor, és una bona inversió per Sorta. És una inversió que la primera posada de gespa ja la va fer vostè en el 2005. De fet, crec que el seu amic Jaume Matres va inaugurar la gespa. Era en el moment en què feien centres de dia en el Xerritxó i feien centres de tecnificació esportiva a la Lleona. Les institucions, està clar que no tenen memòria, no en té l'Ajuntament, com perquè entengui l'estat espanyol. Però l'estat espanyol, que té un centre de tecnificació a Sorta, perdoneu, no hi ha posat ni un cèntim. I ara tots els falanitxers aquí estaran 250.000 euros. Així i tot, ja li dic que li votarem a favor. Gràcies. Gràcies, senyor mestre. Senyor Penya. Bé, senyora Massutí, no sé quins punts exactament vol que vos expliqui, però bueno, festes és veritat que juntant 145.000 euros. He de dir antes de res que tot això és... Se tracta d'una disposició de crèdit, no és una execució, és a dir, no vol dir que se gasti tot, només per tenir-la disponible. Dins les despeses importants que hi ha esquerri el bici de Sorta, que són 75.000 euros. Després també dins clavegram hi ha la reforma de la séquia de la vila,
Allà també s'arregla les taules del carrer Sitjà, de la casa del carrer Sitjà. Dins clavegueran també hi ha 12.000 euros. I després també tenim una partida de 40.000 euros que és de manteniment d'infraestructures d'aigua potable. No sé si tens qualsevol explicació més, m'ho demanes. Gràcies. Gràcies, senyor Peña. Senyor Massotí. Bueno, sí, en tenim. L'adquisició de l'aeroport, de les plages, a veure què en paguem en total a final de l'any. Està aquí. I després, bé, n'hi ha diverses més, perquè seria un pot de tot. Ets la seva darrera intervenció, per tant, com ja ets, ets la seva segona intervenció i tenim dret a dues intervencions, ets la seva darrera intervenció, si té més preguntes les demani, perquè després n'hi haurà més intervencions. Vale, i de, m'agradaria, bé, jo vull que m'expliqui punt per punt, he parat exemples, però vull saber punt per punt, i després saber què és el que paguem d'aquesta màquina, de les plages, perquè m'ho esperei que és un fraccionament de contracte. Però vamos, sí, que m'ho expliquéssiu punt per punt, perquè hi ha punts que no entenem molt bé jo. Gràcies, senyor Massotí. Senyor Mestre, més intervencions? Gràcies, senyor Mestre. El que he fet en aquest sentit, que nosaltres votarem a favor, i evidentment, sempre que hi hagi tots els informes favorables d'aquesta legislació, la votarem a favor. Gràcies, senyor Mestre. Senyor Peñas, per tanquear aquest entorn d'intervencions, gràcies. Bueno, si li he de tallar un a un, no acabaríem avui. Si vol, pot venir a veure'm quan vulgui, les hi prepararem tots, al proper ple, ara no els he tot preparats en detall. Però bueno, també li puc afegir que la reforma d'esquerra i part de Palo és sense la liquidació de final d'obra. L'adquisició de High Pond és el que queda, això és el que queda per pagar, que no va bastar la partida. T'hauria de revisar, no ho sé. Vale, encara no s'ha pagat com a informe. Si vols, tot el que hauré d'especificar és prové pleno. I ja t'ho dic, és a dir, si vols hauria de detallar exactament cada punt, i no ho tenc ara mateix. Gràcies, senyor Peña. Per tant, passam a votació. Aprovam inicialment l'apartat A de l'expedient de modificació del crèdit número 7/2023 de vigent pressupost pel crèdit extraordinari suplement de crèdit finançat encara que el romanent líquid desori d'acord amb el següent detall, que no vos pas a detallar perquè el teniu tots, crec, que és que està incorporat a l'expedient, que puja a 1.121.000 euros. 2. Es posa aquest acord al públic previ anunci del butlletí oficial de les Illes Balears per 15 dies, durant els quals els interessats podran examinar-lo i presentar reclamació davant del ple. L'acord es considerarà definitivament aprovat si durant l'esmentat termini no s'haguessin presentat reclamacions i en cas contrari el ple disposarà d'un termini d'un mes per resoldre-les. Una vegada definitivament aprovat l'acord serà publicat resumit per capítols en el butlletí oficial de les Illes Balears, així mateix se'n remetrà còpia a l'administració de l'Estat i la comunitat autònoma. Si vos sembla bé, quan ja són dos punts separats, ara passam a votar aquest punt i després passarem a votar l'altre de modificació del crèdit, que és el que fa feina, fa referència a la gespa de sort. Vots sembla bé? Vots a favor d'aquest primer punt de la modificació del crèdit. Vots a favor? 10 vots a favor, 8 Partit Popular, 2 PI. Vots en contra? 6, 4 Bloc, 2 PSOE. Abstencions? 1 de vots. Gràcies. Passam en el segon punt de dins el mateix punt, per dir-ho de qualsevol manera, que és aprovar inicialment l'apartat B de l'expedient de modificació de crèdit número 7/2023 del vigent pressupost per crèdit extraordinari suplement de crèdit finançant d'encàrrec el romanent líquid de tresoreria d'acord amb el següent detall. Renovació de gespa artificial que han de futbol se lleona 250.000 euros que s'alleven de romanent de tresoreria per despeses generals i això suposa el total d'A més B, el total de tot és 1.371.000 euros. Es posa aquest acord al públic previ anunci del butlletí oficial de les Illes Balears per 15 dies durant el qual l'interessat podrà examinar-lo i presentar reclamació davant del ple. L'acord es considerarà definitivament aprovat si durant l'esmentat termini no s'haguessin presentat reclamacions. En cas contrari, el ple disposarà d'un termini d'un mes per resoldre-les. Una vegada definitivament aprovat l'acord serà publicat resumint capítols en el butlletí oficial de les Illes Balears. Així mateix se'n remetrà còpia a l'administració de l'Estat i a la comunitat autònoma. Vots a favor d'aquest segon punt, que són els 250.000 de la gespa del sort. Vots a favor?
8, 10, unanimitat. Jo aquí, mira aquí, unanimitat. Gràcies, perdoneu. Punt 8è de l'ordre del dia. Adjudicació del servei de control de l'execució del servei de recollida i transport dels residus municipals, gestió de les deixalleries, recollida de residus voluminosos, domèstics i neteja viària del municipi de Felanitx. Una vegada feta la licitació, se van presentar dues empreses, Gran Sostenibilitat SL i Tècniques de Control i Prevenció i Gestió Ambiental SL. Per tant, quedava en l'adjudicació que fem avui, després d'esmenar les deficiències, queda adjudicat Gram en la puntuació total de 100 punts. És una durada de 5 anys i un pressupost màxim de licitació de 16.212,13 euros més IVA, que són 3.404,55 euros anuals. Això era la licitació màxima, que van fer baixes econòmiques. Per tant, l'acord seria adjudicar el contracte a Gram pel preu d'11.348,49 euros anual més IVA de 2.383,18 euros anuals i designar l'enginyer municipal Francisco Company com a responsable del contracte. Intervencions, senyora Vidal, senyora Massutí, senyor mestre. Per tant, vos sembla bé que passem a votar aquest acord que diu adjudicar el contracte de servei de control de l'execució del servei de recollida i transport de residus municipals, gestió de les deixalleries, recollida de residus voluminosos, domèstics i neteja viària del municipi de Felanitx i l'empresa Gran Sostenibilitat SL de conformitat al següent. Experiència, d'acord amb la proposta tècnica presentada, preu, el que he dit abans. Segon, designar com a unitat encarregada del seguiment i execució del contracte del regidor de neteja i de residus. Tercer, designar l'enginyer municipal Francisco Company Sastre com a responsable del contracte i atribuir l'indemnització de les funcions especificades en el plat de clàusules administratives particulars i en el plat de prescripció tècnica i la següent. Primer, proposar l'òrgan de contratació la resolució dels incidents sorgits en l'execució del contracte. Segon, la imposició de les penalitats corresponents. Punt 2, requerir a l'adjudicatari en qualsevol moment la informació que precisi. 3. Assistir a la recepció del contracte. 4. Dirigir les instruccions del contractista, sempre que no suposi una modificació a l'objecte del contracte ni suposi les disposicions en vigor a les derivades del plec i altres documents contractuals. 4. Requerir l'adjudicatari perquè formalitzi el contracte administratiu corresponent dintre dels 15 dies hàbils següents a aquell en què es realitzi la notificació de l'adjudicació. 5. Publicar el resultat del procediment d'adjudicació del contracte al perfil de contractat en el termini de 15 dies. 6. Notificar aquest acord a tots els licitadors. 7. Comunicar aquest acord a l'enginyer municipal com a responsable del contracte a la regidora de neteja i residus, com a unitat encarregada del seguiment i execució al Departament d'Intervenció i Tresoreria Municipals. 8. Facultar la validesa perquè pugui signar qualsevol document que sigui necessari per fer efectius els acords precedents. 12 a favor d'aquest acord. 15 vots a favor. 8 del Partit Popular, 2 del PI, 4 del Bloc, 1 de vots. Vots en contra? Cap. Abstencions? 2 del PSOE. Gràcies. El punt 9 de l'ordre del dia, inici d'expedient d'imposició de penalitats de fomento de construcció i contracte en medi ambient, SAU. Per presumpte incompliment del contracte del servei de recollida i transport de residus sòlids urbans del terme municipal de Felanitx. En primer lloc, hem de passar a votació, l'explicaré ara, però que hem de saber si inclusió de l'ordre del dia, perquè no està dictaminat per comissió informativa, d'acord? I després, parlant del tema, però la inclusió a l'ordre del dia és perquè, com ja vaig explicar a la comissió informativa, el nou contracte que tenim de servei de recollida ens diu que les sancions o possibles informes de sancions i penalitats s'han de fer a final de mes. I per tant, ens va aplegar que a final de mes no ha arribat a temps a la comissió informativa. D'acord, Gram, que és el que ens ha fet l'informe de penalitats, en el nou servei de recollida de rebuig, i que en posterioritat farà es porta a porta separat, però se li imposa una extensió en la primera de totes la falta de veracitat en la informació transmesa de 14.318,18. Vol dir que no compta la veritat el que ha de comptar perquè no ha passat a recollir, perquè ha deixat carrets sense recollir, quin problema ha tingut. 2. No separació de residus de forma intencionada. 8.863 en 63.
3. Emmagatzematge de residus a la via pública. El que fa és que passa per aquí a res, ja fa tots els bosses, les posa un racó, si part bé i si no pas també. Això m'ho ha fet aquest darrer mes. Això són 9.999,99 €. 4. Modificació de les freqüències sense autorització. 9.999,99 €. Veureu que hi ha zones que passaran els dematins a recull, quan això no està previst. En posterioritat, a partir de setembre, per exemple, la fracció de paper segurament serà de matí o la d'envasos, però ara s'ha de rebuig en què ja està permès que ho facin de matí i li segueixen fent. 5. Impossibilitat de localització dels encarregats, 9.545,45 €, perquè no duen ni GPS, camions, ni duen res i no podem contactar amb els encarregats del servei. 6. Incompliment en negligència de les ordres, 9.999,99 €. Això és que no han... ni me creuen a la regidora, ni creuen a Erdegram, ni creuen a ningú, fan una mica el que han volgut. I 7. Incompliment o demora de les ordres urgent, 9.999,99 €. Això és aquí on som nosaltres més, o bé per línia verda, o bé perquè hem pogut veure qualcun dels responsables del servei, que hi ha desbordaments i els han dit urgentament anava a recollir aquest lloc i no han anat. Probablement han estat 2 o 3 dies a anar-hi i per tant s'ha fet el seguiment del moment que se li ha anat sort del dia que han anat. També se li posa una sanció de 9.999,99 €. El total són 72.727,22 €. Com bé sabeu, és una proposta de sanció i com bé sabeu, serà una proposta que serà discutida i recorreguda i tot, però bé, el manco és els informes pertinents a aquesta proposta. Una vegada explicat, si vos sembla, feim les intervencions i després ja votarem les dues coses seguides, si vos sembla bé. Ha volut intervenir en quant en la inclusió sort del dia? Hi ha intervencions? No n'hi ha. Per tant, podem passar a debatre, si voleu, ja el punt sencer. Senyora Vidal, senyora Massutí, senyor mestre. Sí, gràcies, senyora Bellesa. Clar, mos trobem davant una empresa que, sorprenentment, tot i el renom que pugui tenir dins el sector de la recollida de fens, no ha estat preparada per dur a terme el contracte que acaba de signar. Això és la situació. Això és la situació que se troben tots els felanitxers i felanitxeres. Clar, hem de recordar, però, que la intenció d'aquest contracte era es començar la recollida porta a porta per fraccions. La pregunta, en aquest sentit, és l'empresa estava al corrent d'aquest impàs, de que hi hauria aquesta transició, abans de començar el porta a porta en el setembre, com s'ha decidit, que hauria de continuar en la recollida domiciliària de contenidors fins a aquesta posada en funcionament del porta a porta? Això està damunt del contracte? Ha estat un acord que han arribat vostès en l'empresa una vegada signat? Per entendre, la pregunta és per entendre per què és que aquesta empresa, amb la trajectòria que té dins el sector, no ha estat capaç d'abordar una feina que ja venia fent. Que ja venia fent dins el terme de Felanitx. Gràcies. Gràcies, senyor mestre. És així com vostre planteja i sí que ho sabia. De fet, a les reunions prèvies, a la signatura de les contrata prèvies, perquè ens demanàvem quan podien signar el contracte, se ens va dir que signar el contracte tot que enviaria, perquè una de les coses que està molt bé i és el que cal, és que en el nou contracte s'apliqui el conveni col·lectiu signat en el seu moment per el treballador de la recollida de fens. I ens va dir que tot d'un ensignar el contracte, ells les donaven el vistiplau des de Madrid per poder començar a tenir o disposar de camions nous, etc etc. Res del que m'hauran dit com s'ha pogut veure així. És cert que ho haurem notat que la darrera setmana no és tan problemàtic com era. El problema per nosaltres greu ha estat quan s'han adjudicat el que és la recollida de paper, cartó, envasos, que després hauran de fer porta a porta, d'acord? Que aquí sí que no han tingut ni camions a disposició, ni uns. I greu problema sembla ser en el personal, però és igual, no és problema de l'Ajuntament ni dels ciutadans, però aquí, per això és la sanció, és a dir, ho havien de tenir previst. De fet, el propi contracte, la pròpia licitació oposa, que el contracte s'assignava el 1 de juny,
i per la seva implementació en el 100% del servei tenen, no sé fins a quina data de setembre, està previst en el propi contracte. Quan se va licitar ja ho saben en això, per tant se dona aquests mesos perquè el puguin disposar de la maquinària del 100%. Però és que varen demanar, la reunió que jo era, tant a l'empresa de Maixó de Masquiló que a la neteja viària com a la de Fomento se li va demanar que se donés un plàning de quan disposaran de deixalleries portàtils, per exemple, quan disposaran d'una cosa. I no s'ha donat aquest plàning, no s'ha fet arribar. Per tant, veig que desgraciadament no hem estat un municipi, Marratxí també que va estar adjudicat i també ha tingut els mateixos problemes que nosaltres, també ha tingut els problemes de Santanyí, Raúl que tenen problemes per Bunyola, tenen per mi que tenen la mateixa empresa, no sé si ha estat un problema d'empresa, jo no, ja tant no puc arribar a dir-li si ha estat un problema d'empresa o ha estat un problema nostre, però que nosaltres, els ciutadans, hem hagut de patir, sí que li garantis que ha estat així. Gràcies, senyor mestre. Mera intervenció. Sí, jo, clar, no podem mesclar el termini d'implantació des porta a porta amb la situació actual, perquè estem xerrant de dues tipologies de servei diferents. És a dir, la ciutadania ha de saber que d'aquí, a partir del setembre, per exemple, no hi haurà contenidors iglú en les àrees de portació, en el terreny hi haurà contenidors tipus iglú, que aquests contenidors de tipus iglú són els que necessiten d'un camió amb una grua per recollir-los. Clar, ara estem imposant a l'empresa que dugui a terme aquest sistema peculiar i puntual de recollida. I a la vegada li estem exigint que se prepari per a partir del setembre dues porta a porta. Per tant, són dues coses diferents. És a dir, jo aquí no li compro el termini d'implantació des porta a porta, perquè el termini d'implantació cap en el servei A, però és que ara està exercint, està complint el servei B. A més, aquest aclariment en aquest sentit. És cert, però el problema radica que el servei B, que encara no està implementat, s'ha subrogat de l'empresa que l'estava donant. L'empresa que l'estava donant li ha hagut de subrogar personal i vehicles. Perquè forma part de... I resulta que l'empresa que s'ho ha subrogat ni li han anat bé vehicle ni li han anat bé personal. Jo aquí ja, més, ja entendrà que no li puc discutir moltes coses més. És a dir, clar, aquí hi havia una altra empresa que ho feia. I ara mos trobam. Però li pots exemple, és així, clar, i ho notaran. A l'àrea de portació on tenim iglús, se recueix iglú una empresa. La bossa des del bord des que mos queda fora dels iglús, li feien recollir la mateixa empresa, però amb un servei que no és el dels iglús. D'acord? I la brutorada que deixen a l'àrea de portació va de netejar-se de la neteja viària, que és altra empresa. I que hi ha d'àrea d'aportació en aquest moment és un conflicte entre empreses. Així, resum, ves així. Però aquí mos hi veiem en aquest moment intentant solventar-ho de la manera, millor manera que puguin saber ara. Per tant, veurem a veure com ho arribarem a aclarir. Però ara passem la sa... Supos que ho heu vist, i tot si ho veu fa de nit ja ho heu vist, i porta color, amb sort d'aquests concos, que disposen de camions nous, que sabeu que són camions de lloguer, que no duen ni cenagrama de fa de nit, sabeu que són camions nous, ara. No vull anar d'oïdors, dos, per tant, sembla ser que el manco per aquí darrerament hi ha aquesta voluntat. Almenys no els es puc dir. Gràcies. Per tant, passam a votar. Primer, iniciar el procediment d'imposició de penalitat de l'empresa Fomento Construcciones i Contrata al Medi Ambiente SAU per incompliment del contracte del servei de recollida i transport de residus sòlids urbans del terme municipal de Felanitx per estimar que presumptament ha comès les infraccions específiques a les consideracions tècniques. Perdoneu. Antes d'això, passam a votar la inclusió a sort del dia. Perdoneu. Vots a favor de que aquest punt vagi a sort del dia d'avui. Per unanimitat. Gràcies. Ara passam a votar el que ara llegiré. Era aquí. Per estimar que presumptament ha com a les infraccions especificades a les consideracions tècniques i jurídiques i l'aplicació de les corresponents penalitats. Segon, concedir a l'empresa contractista un termini de 15 dies hàbils de comptar l'endemà de rebre la notificació d'aquest acord perquè pugui manifestar el que trobi escaient. Tercer, notificar aquest acord de foment o construcció i contracte al Medi Ambient de SAU a l'enginyer municipal com a responsable provisional del contracte i al Departament d'Intervenció i Tresoreria Municipals. Vots a favor d'aquesta imposició del que acabo de llegir? Vots a favor? 10 vots a favor, 8 del Partit Popular, 2 del PI. Vots de... no,
11 i una de vots. Gràcies. Perdona, senyor Vidal. Vots en contra? Cap. Abstencions? 6. 4 del Bloc i 2 del PSOE. Gràcies. Punt de ser de l'ordre del dia. Estudi i resolució de les mocions que puguin ser presentades i l'urgència de les quals sigui declarada de forma legal. Qualque partit polític de qualque moció, d'acord? Si la mos poguéssiu fer arribar. És una moció. És una moció, sols. És una moció, aquesta que m'ha arribat. Val. S'ha presentat una moció per part del PSOE, grup municipal del PSOE de l'Ajuntament de Felanitx, que és moció en defensa del dret del col·lectiu LGTBI. Per poder-nos estudiar aquesta moció i decidir el que fem, donam 5 minuts de temps. Per tant, d'aquí 5 minuts s'aixequi ara la sessió i incorporem-nos d'aquí 5 minuts. Gràcies.